ací a la porta del Col·legi Públic Cavite i des de Compromís volem recolzar esta concentració de la comunitat educativa del Col·legi Públic Cavite, on estan, com podeu veure, els xiquets i xiquetes, els pares i les mares, reivindicant que la infermera escolar que treballa en aquest centre puga continuar, una infermera que paguen els propis pares i mares a través de l'AMPA, és a dir, a la conselleria no li costa un duro, però malgrat això els han dit que ha de deixar de prestar aquests serveis simplement perquè la conselleria no vol trobar una solució a aquest tema. Nosaltres a més reivindiquem que en tots els centres públics n'hi hagi infermeres i infermers escolars per el treball tan important que realitzen de prevenció, de primers auxilis i que en un lloc on n'hi ha tant de xiquet és important que se tinga aquest servei.